tot aquest tipus d'alumnat, és el tipus d'alumnat, si tu els ho fiques més complicat, no ho faran al final. Em fa molta gràcia, dius que, home, només són 173 escales, però és que no és la ubicació està fatal. Hi ha gent allí que agarra i ve a ratos, i fa el que pot. Si tu els ho fiques més complicat, i a més, el que més gràcia me fa és que el Departament d'Educació ja el Departament d'Ensenyament dona per descomptat que baixarà l'alumnat. O sigui, ho donen per descomptat. Però la part més social d'això l'estan deixant de racó. Pareix que els tinguen a un raconet. Allò no reuneix les condicions. La instal·lació, ningú ho dirà. La instal·lació, jo no dic que la instal·lació estigui malament, però els accés, és que no hi ha accés, és fatal. I com a alumnes no acceptem aquesta decisió, no el canvi de lloc, però el lloc on està. La nova ubicació. Sí, la ubicació. Diuen a Tortosa que volen una ciutat verda. Perfecte. Què significa això? Que anirem més cotxes per la ciutat? Perquè, òbviament, el 80% de tortosins i de molta gent de les Terres de l'Ebre, de la comarca, vindran en cotxe. Però ve gent de l'Ametlla, de l'Ampolla, entren... Com ella, com Meriem, venen moltes en autobús. És a dir, sí, no tenim llengua, no tenim res, és a dir, l'ESO, no fem, per exemple, la prova de grau superior, no podem ni accedir a l'IES de l'Ebre, ni a l'universitat, ni integrar-se en la societat. Així ens afecta molt, en veritat, perquè volem anar endavant. Sempre surt de classe abans de l'hora, és a dir, abans de 9:30 per agafar l'últim autobús. I tinc por de caminar a la nit, sola, tot sola. Molt bé, perfecte. Endavant. Deixa'm afegir una cosa. No seria possible, en la línia del que han dit els companys, en aquest espai fer un edifici annex, o no només annex, sinó un grup, diríem, en el que poguéssim encabir també el centre de formació d'adults? Per què ho dic això jo? Perquè inevitablement es creen sinergies. És a dir, hi ha alumnes del centre de formació d'adults que, com s'ha dit aquí, estudiaran, faran uns estudis que els capacitarà per a després accedir a uns mòduls. Clar. Bueno, doncs ja ho tens.